want is pizza. I just want some pizza. All I want is pizza. Estem super electrònics, no? Super. A saco. Va, has de respondre ràpidament a les preguntes que et farem. Quantes hores fa de la teva última pizza? O dies? Fa un dia. Molt bé. Pizza amb pinya o sense? Puc prendre-la amb pinya, m'agrada. Vamos! Pizza amb plàtan? No. Què passaria? No m'agrada el plàtan. No me'l puc menjar ni sol, no m'agrada. Però una cosa que t'agrada molt amb una que no t'agrada gens, no podrien... No, plàtan no. Telepizza o tagliatella? Telepizza. Pizza preferida? La de pepperoni. I la millor pizza d'aquestes congelades de súper, quina marca és? Hòstia, Doctor Edgar.